El president de la Generalitat, Ximo Puig, reivindica el turisme com a representant dels valors de la comunitat, amabilitat, obertura i hospitalitat. Així ho ha afirmat en el Grau de Castelló, on ha visitat la mostra de 4 vaixells, el Estàndard, el Galeón Andaluz, la nau Victòria i Santa Eulàlia. Durant la visita, ha estat acompanyat per l'alcaldessa de Castelló, Amparo Marco. El turisme és fonamental per a nosaltres perquè és el 14% de la nostra ocupació, el 13% del nostre PIB, però és molt més. El turisme en aquests moments és també una mostra del que som i per això la llei que s'aprovarà en els propers mesos és una llei que parla de turisme, oci i hospitalitat, perquè a través del turisme volem mostrar quins són els nostres valors i els nostres valors estan vinculats a l'amabilitat, a l'apertura, a lo que és una societat absolutament hospitalària, oberta a aquells que venen. A més, Puig ha destacat que la Generalitat sempre estarà al costat d'iniciatives tan potents com aquesta i ha subratllat que tota aquesta cultura de la mar que ve de la tradició ha d'introduir-se en la cultura moderna.